Moltes gràcies, senyora presidenta. Mira, el primer que vaig a fer avui és felicitar al seu partit, felicitar al Partit Popular, per haver abandonat definitivament, espere, els dogmes liberals que fins ara havien dictat les seues polítiques. Molts anys de polítiques, molts, massa. Durant molts anys de gestió s'han dedicat vostès, el seu partit, a retallar sistemàticament els serveis públics i, el pitjor, a ofegar a una administració raquítica fent-la incapaç de resoldre els problemes de les persones, que és a l'únic que s'ha de dedicar una administració pública. I ara demanem, amb la mateixa vehemència que defensaven la Fórmula 1 o les visites papals, més inversió pública, més subvencions, més personal. Estupendo, benvinguts a la lògica política de gestionar per a les persones. Benvingudes. Mire, li vaig a recordar una cosa perquè és important no perdre l'històric d'on venim. El seu partit, un dels partits, que va votar a favor de la reforma de l'article 135 de la Constitució, que ara limita tot això que ens està demanant. Vostè està demanant més inversió, més despesa pública, més funcionariat. Aquí és que faig el que vulgui, jo l'estic parlant de vostè. Així tot, coincidim, com ja l'he dit, en l'anterior intervenció. Hòstia, tindrà, senyora Bonitza, així tot el dia, de veres. Coincidim, com ja he dit en l'anterior intervenció, necessitem més múscul en l'administració. No només tenim un finançament vergonyós, tenim un dèficit de personal públic que ens situa a la cua de l'Estat. I això és un problema, perquè tot i que tenim clar l'horitzó, com deia l'altre dia la senyora Ayuso, les prioritats també, i sabem què fer en cada moment, no en tenim mans suficients per a poder anar més enllà. Mira, confie que en els debats dels pressupostos que mantindrem així, d'ací poques setmanes, no posaran obstacles a una major contractació de personal. Toquem l'article 1, el capítol 1. I també espere que els pressupostos generals de l'Estat augmenten la possibilitat de fer-ho. Tinguem més capacitat de contratació, no només per a la conselleria, sinó també per als ajuntaments, que al final són peça clau en la gestió d'aquestes polítiques que vostè està reclamant. I en tenim més coincidències, més. La renda valenciana inclús és una de les millors eines per erradicar la pobresa que tenim. També la pobresa infantil. Ho hem debatut vostè i jo més d'una vegada. Caldrà continuar millorant-la i coordinant, com ja he dit en la meva intervenció anterior, amb l'ingrés mínim vital per abastir més població. Hem de reduir, sí, la burocràcia. Hem de facilitar, sí, la gestió. I això és una de les prioritats d'aquest govern. I ho està fent, i vostè ho sap. No ens podem conformar. Ara, el que no podem fer és afegir més plans, més burocràcia, quan tenim clares quines són les eines. El que hem de fer és aconseguir que la suma de les que ja tenim siga suficient, no afegir més burocràcia, més paper, més complexitat. I tornem a parlar de majors. Torna vostè a parlar de majors. Senyories, però per favor, mantinguem silenci, per favor. Però per favor, fem-ho amb una perspectiva més ampla. Centrar-nos únicament una i altra vegada en la visió sanitària, en l'espai sanitari, en la fórmula de la salut, hauria d'estar superat. Les persones majors, com vostè, com jo, com el jovent, són més coses que només una qüestió de salut. Mira, la coordinació entre les dues conselleries, entre la Conselleria de Polítiques Inclusives i la Conselleria de Sanitat, ha sigut al minut al llarg de la pandèmia. I la quantitat de protocols que s'han establert en l'àmbit sociosanitari és immensa. I vostè ho sap. I vostè ho sap. I parla d'inspecció. Parlem d'inspecció. El que necessitem és més seguiment de l'aplicació d'aquests protocols que li estic dient. Mire, la inspecció des de 2015 ara s'ha multiplicat per 10. S'ha multiplicat per 10. És que n'hi havia anys en què el seu govern del Partit Popular feia una inspecció a totes les residències que tenim en el nostre territori. Mire, encara necessitem més inspecció, especialment per a evitar que fer negoci estiga per damunt de la dignitat dels nostres majors. I mire, s'ha de dir que els casos d'Alcoi o Llíria són una excepció i la majoria dels professionals que se dediquen a això s'han deixat la pell i continuaran fent-ho. Això s'ha de dir. I què vol que li diga? Que em sembla bé que es complisca el Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista? Doncs pues clar que sí. Estem per damunt del 80% d'execució. I li dic una cosa. El pacte que el seu grup va signar és contra la violència de gènere i masclista. És que se li ha oblidat afegir masclista en la seva proposta. No sé si estan intentant recular i sir-se del pacte o posar-se de perfil. A mi m'agradaria que continuaren ahí dins. Tenim un problema molt greu. Per últim, conciliació i famílies. És cert que l'aparició de la Covid-19 i algunes de les mesures que s'han aplicat per a evitar la propagació de la pandèmia han posat de relleu, una vegada més, la necessitat d'avançar en el suport a les famílies.
conciliació, mesures, hem de redoblar els esforços per a facilitar que tots els àmbits de les nostres vides, que són molts perquè no són persones unilaterals, han de ser compatibles. Ara, el Consell ja ho ha plantejat des del principi de la legislatura i en guany començarem i ses vies, va impulsar dos lleis que van ser clau. Per un costat, una nova llei d'igualtat i per un altre costat, la diversitat familiar i suport a les famílies. Jo els convide a que entren a participar d'aquest procediment. No voldrà vostè que aprovem així, unilateralment, una llei que proposa el seu partit. No? Fem les coses bé, fem un procés participatiu com s'ha fet sempre, perquè és que si no podríem acabar aprovant un bono infantil en plan tarifa plana que arribarà tant a les rendes més altes com a les rendes més baixes i així no estaríem ajudant a millorar la vida de ningú. Mire, el que ens trobem avui és que les poques aportacions que es poden salvar de la seva proposta es limiten a refermar la senda del Botànic. Doncs bé, continuarem. Crec que poden jugar un paper més constructiu, li dic de veres, si decideixen abandonar el catastrofisme en el que estan col·locats. Moltes gràcies. Mira, vaig a tornar un moment, senyoria. Quan vinga. Disculpe, senyora presidenta, moltes gràcies. Li vaig a tornar a parlar de la qüestió de personal. Jo crec que és un tema clau, perquè podem tindre molts diners, podem fer moltes partides pressupostàries, però necessitem capacitat, necessitem mans, necessitem múscul en l'administració. Li vaig a dir, quan governava el senyor Rajoy, destruïen ocupació pública a raó de 75.000 llocs de treball a l'any. I vostè avui ens està demanant que redoblem els esforços en la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Doncs bé, amb el Botànic, des de 2015, s'ha augmentat un 230% els serveis socials d'atenció primària, els equips, i un 440% els equips de serveis socials. Anem a continuar en això per exactament el que li estava explicant a vostè abans. Necessitem més múscul. Jo confio, espero que el seu partit estarà ahí i abandonarà d'una vegada per totes aquesta eliminació de l'administració perquè siga com siga. Parla de la renda, de veres, és que se clava a vostè, és un fangars que és, no sé, me la deixa votant. A veure, en la renda que ens va regalar el Partit Popular en 2015, es va haver de fer una ampliació de crèdit per a poder arribar a 29 milions. Perquè el que oferia el Partit Popular, els casos d'extrema necessitat estem parlant, eren 20 milions en total de dotació pressupostària. A dia d'avui estem parlant de 230 milions d'euros de renda valenciana d'inclusió. I vol vostè donar-li lliçons al Botànic, de veres? En el pastís que ens van deixar? Mire, no. I no me dona tampoc lliçons ni a mi ni al Botànic en dependència, perquè fa pocs dies l'Associació de Directors de Serveis Socials, no ho dic jo, diu que per quart any consecutiu estem per baix de la mitjana estatal en quant a persones no ateses. I vostè pretén així parlar de que no s'està gestionant, de que no s'està arribant. Efectivament, queda molt per fer i ho farem. I el temps després s'ha dividit per tres, des que vostès abandonaren afortunadament el govern. I li vaig a dir l'última. PCRs massives com? Amb qui, sobretot? Què vol, que contractem alguna empresa del PP? Moltes gràcies. Gràcies, senyoria.